Com cada any, hem arribat al novembre i ja tornem a estar un altre cop immersos dintre del tema de lletres a taula que organitza l'Ajuntament de Tarragona. Jo enguany he volgut fer un bacallà del pla perquè m'ha sobtat el text que hi fica al llibre, que diu que el bacallà primerament el treuen de la mar, el salen, li fan les mil i una bogeries i al final el cuinem i ressuscita, i per això l'he volgut fer. Pues a mi m'ha tocat un autor que es diu Xavier Amorós, que el poema es diu Menjar de Quaresma. Llavors, a la Quaresma el plat típic és el bacallà. I he volgut treure el bacallà, més 2 o 3 crustacis de la mar, com és la vieira i el bou, i fer una petita combinació amb aquestes 3 coses i amb uns tocs de, no sé, jo crec que ha quedat bastant divertit.